que davant d'unes administracions que no responen a les necessitats de la gent, cal extendre la desobediència civil per dos motius. Un, per desobeir massivament a un règim que cal treure per refer i recuperar la democràcia, vull dir, cal una desobediència massiva, i per altra, desobediència per tutelar els nostres drets, efectivament, o sigui, per garantir el dret a l'habitatge, el dret a la sanitat, i he dit que sí, que efectivament em sembla que s'ha d'extendre, que no és un tema només d'habitatge, sinó que la desobediència civil ha de ser una via massiva per als temes d'alimentació, per als temes de sanitat, d'educació, per defensar el que és nostre. I llavors, en aquest sentit, penso que és un moment de desobediència civil. Això no vol dir que tu no deixis de parlar amb tothom, d'interpel·lar, d'interpel·lar totes les vies, o sigui, de fer la plataforma, ho fem, o sigui, nosaltres parlem amb serveis socials, oficines d'habitatge, entitats financeres, posem recursos als jutges, però sistemàticament això no falla i no està a l'alçada de les circumstàncies, no? De la llei injustes, és una lliçó històrica que cal desobeir-les per forçar que canviïn. I per tant, és evident que és legítim i necessari, més necessari que mai, extendre la desobediència civil. I llavors, l'última pregunta, que és sobre la gent jove, en realitat, bueno, la gent jove li diria més que la gent gran, perquè penso que això és cosa de tothom i de totes les generacions, o sigui, si la gent jove vol marxar de casa i emancipar-se, haurà de recórrer la desobediència civil, però igualment també la gent gran, si vol tenir una jubilació digna i mantenir casa seva si és que la té, i amb la retallada de pensions que estan parlant i el tema de dependència i tal, doncs també caldrà recórrer la desobediència civil massiva. Vull dir que aquest és un tema molt intergeneracional, en aquest cas.